i del Barça en concret, perquè ens acompanyen dos jugadors del Barça, el Marcel Penya i la Gemma Silva. Hola, bona tarda. Bona tarda. Què us sembla això del Tot Esport? És pregunta obligada quan arribeu aquí, perquè no sé si l'any passat i l'altre, perquè aquesta ja és la tercera edició, havíeu tingut l'oportunitat de venir i veure tot això, no sé si l'havíeu tinguda, i si no, què us sembla? Jo és el primer cop que vinc, perquè l'any passat no vaig poder, i la veritat està molt xulo. La veritat hi ha tot tipus d'esports, hi ha molts nois, molts nens, i llavors està superguai. Jo igual, va venir una altra companya meva aquí a fer això, i a mi m'agrada molt. O sigui, crec que és una manera molt guai de donar a conèixer l'esport als nens i està molt bé. Doncs, evidentment, el que volem és conèixer-vos a vosaltres, conèixer el rugbi, i comencem explicant una miqueta com vau començar. Comencem per tu, Marcel. Com vas començar en el món del rugbi? A mi el món del rugbi em ve de família. Mon pare era jugador, i llavors des de petit ja vaig estar jugant al rugbi, i llavors, al final, vulguis o no, t'acabes enganxant. Ma germà també juga a rugbi, i llavors és algo familiar. I en el teu cas? Jo més o menys també. El meu germà feia rugbi i jo feia gimnàstica perquè de petita ma mare no em deixava fer rugbi, perquè no sé si ho sabeu, però o sigui, les noies i els nois van junts jugant fins als 16, llavors es separa quan hi ha una diferència física, i ma mare doncs, no em deixava. I vaig estar fent 8 anys de gimnàstica i quan vaig acabar volia fer un altre esport i va començar aquest projecte amb el Barça i vaig dir, vull intentar-ho i aquí estic. És a dir, que ja te'n vas anar directament al Barça. I en el teu cas, Marcel, com arriba l'oportunitat d'acabar jugant en el Barça? Pues més o menys igual. Si al final, com hem bé dit abans, el meu pare ja jugava al Barça, llavors clar, vaig néixer amb una pilota a les mans, i llavors sempre que podia anar al Barça, i al final pues, vaig també acabar jugant al Barça, des de petit. Què s'ha de tenir per ser bon jugador de rugbi? Perquè molts diran força, però és realment força el que es necessita o què s'ha de tenir? Jo crec que és una barreja de moltes coses. O sigui, al final al rugbi hi ha moltes posicions i cada posició també té les seves característiques i hi ha algunes que necessites més intel·ligència i altres doncs, més força. Però és una barreja. Jo crec que el més important del rugbi sobretot és la perseverància, perquè al final és un esport que és que pateixes molt, en el sentit que has de treballar molt fora del camp, ja no només anar al gimnàs, sinó també has de menjar bé, has de dormir suficient, has d'intentar tindre uns bons hàbits, llavors diria que per ser un bon jugador l'important és la perseverància i cuidar-se molt. Ara tu, Gemma, deies, hi ha diferents posicions al camp. Anem a explicar perquè la gent s'ubiqui una miqueta, perquè no tothom sap com es juga al rugbi. Quines posicions hi ha i en quines jugueu vosaltres i quines característiques s'ha de tenir? O sigui, per mi hi ha una diferència molt gran, que som delanters i 3/4, ell és 3/4, jo sóc delantera, i dins de la delantera també doncs, es separa una mica com primeres línies, que són la gent més gran i més forta, després estan segones línies i terceres línies, que realment són com els 3/4, que és la part ràpida del rugbi i els que tenen més joc de mà. I dintre dels 3/4 també hi ha, per si una divisió, hi ha el que seria el 9 i el 10, que acostumen a ser els que més pensen, els més intel·ligents, i els que normalment organitzen el joc. Després tens els centres, que són els més físics de tots, i per últim tens els 3 de darrere, que es coneix així, que són acostumen a ser els més ràpids. Anem a mirar de trencar estereotips. Es diu que el rugbi és agressiu. És agressiu o no? Perquè moltes mares diran, el que deia la teva, no m'agrada que el meu fill jugui a rugbi. És agressiu? Per mi és agressiu però no és violent. O sigui, per mi és molt diferent el que és l'agressivitat amb la que jugues que violència. O sigui, al final és agressiu perquè és cos contra cos. No pots anar suau, és impossible. O sigui, sí que és agressiu però hi ha moltes més coses i tampoc és dolent que sigui agressiu. Sí, jo diria també que és intens. Al final és un esport que són 80 minuts de temps real de joc, on tota l'estona estàs corrent, placant, intentant parar algú o que no et parin. Llavors diria que és intens. Al final, violència com a tal no hi ha, perquè no és que estiguis al camp podent de cop de puny. Sí, i al final hi ha una persona que vol passar, tu no la vols deixar passar i ho has d'intentar sempre amb unes mesures de seguretat, que això sempre es té molt en compte. Un altre estereotip, què és un esport de nois? És un esport de nois o no? Perquè tu ara deies que fins als 16 anys compartiu vestidor, sou nois i noies, la gent creu que és un esport de nois. No és així, hi juguen moltes noies. No hi ha esports de nois i de noies, al final és el que t'agrada, no? Jo he fet 8 anys gimnàstica, gimnàstiques de noies no.
Llavors, per mi, no és de noies. Sí que és veritat que el masculí té més visibilitat que el femení, però hi ha molts esports que és així, però no és d'homes, el rugby. Per desgràcia, amb tots els esports és així. El que es vol intentar aquí des del tot esport és doncs, aquesta igualtat tan necessària en tota la societat i també, evidentment, en el món de l'esport. Aquestes diferències, ara ho deies, també a l'hora de visibilitat, a l'hora de sous. No sé si es pot viure del rugby, no es pot viure del rugby. En el cas de les noies, encara més difícil tot plegat. Des de la meva vivència, el tema rugby a Espanya al final no és com el futbol. Per mi, més o menys, pel que crec i el que sé, els homes i les dones és igual, més o menys. O sigui, al final, el rugby cada cop és més visible i es veu més, però no és un esport com el futbol. Llavors, el que genera tampoc és molt. Aquí a Espanya no es pot viure del rugby, a ningú club, no ho trobaràs. Fora sí, França, Anglaterra, sí que pots intentar viure. I com està a Catalunya la salut del rugby? Perquè hi ha una federació centenària, hi ha equips importants. En les noies tenim el Sant Cugat i el Barça, a la màxima categoria, en els nois el Barça i el Sant Boiana, però tot i així, com està? Perquè són molts anys de tradició, però hi ha base, hi ha potència de rugby a Catalunya. Sí, actualment cada cop hi ha més nens jugant i sobretot amb la incursió del rugby femení, sobretot a Catalunya, ja està també moltes nenes que estan venint a jugar, que això és molt interessant i està superbé, perquè al final el més important és crear una bona base, perquè ja no de cara a 5 anys, sinó de cara a 20-30 anys el rugby segueixi creixent, però el problema més gran que hi ha és que no hi ha camps. O sigui, al final, traient els 2 camps que es pot jugar a Divisió d'Honor, que són el de Fuixarda i la Teixonera, no hi ha més camps, almenys el que seria Barcelona, no parlo ja de Sant Cugat o Sant Boi. Llavors, és molt complicat que un esport que cada cop té més nens, té més gent, que cada cop interessa més, es pugui desenvolupar correctament si el que hagi de ser no construeix camps o no habilita zones o les condicions per realitzar l'esport no són les correctes, ja no només per la gent de Divisió d'Honor, sinó per la gent que està començant el rugby que no té un espai per disfrutar d'ell. Exacte, perquè no hi ha espais per poder entrenar i, evidentment, és el que fa falta a la base, perquè no únicament ens centrem en la competició, sinó també en les hores que hi ha al darrere dels diferents equips entrenant. Què suposa per vosaltres jugar al Barça? Tu deies que et ve de tradició familiar, suposo que molt important, i per tu engegar aquest nou projecte, però representar un club com el Barça, què suposa? O sigui, al final, al ser de Barcelona també, el Barça és Barcelona, no? Per mi, al final, jo he conegut el rugby al Barça i portes uns colors i estàs al camp i lluites pels colors, que ja no és només tot el que hi ha darrere de l'entitat o el que sigui, no? Al final, els teus companys també són aquests colors i lluites per ells. Per mi és molt important i ara no veig uns altres colors en mi, ara mateix. Sí, no, al final és un sentiment que tens a dintre, almenys en el meu cas, clar, jo al final sempre he sigut Barça, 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 ja no només el rugby, sinó en tots els esports. Llavors, jo sempre, molts cops mon pare ho parlo amb ell i em diu, a molts cops quan vols créixer has de marxar fora, dic, clar, però és que jo no puc marxar enlloc, perquè al final el Barça és el meu club, i l'única manera de poder marxar seria anar-me'n a l'altra punta del món a jugar en un lloc on no... Però al final és això, el Barça és un sentiment molt gran que al final tens aquesta pertinença, aquest sentiment que ets Barça, ets Barcelona i això és molt, molt important. Dèiem que a nivell d'Espanya hi ha molts equips, però a Catalunya potser n'hi ha menys i la cosa és complicada perquè hi ha molta rivalitat. En el vostre cas, Marcel, a la Divisió d'Honor aquesta temporada, 5 derrotes, una victòria. De moment, quin podríem dir que és el balanç i quin ha de ser l'objectiu d'aquí a final de temporada? Bueno, de moment ens hem enfrontat als rivals més forts de la Lliga i tot i que es pugui semblar que no estan havent-hi bons resultats, no és així, al final estem fent un molt bon joc, només que no estem tenint l'oportunitat de rematar els partits i ara, amb aquest inici d'any, el que esperem és revertir la situació en quant a resultats, seguir tenint el joc que tenim perquè crec que és un joc molt, molt interessant i que aquest joc es transformi en victòries i al final intentar classificar-nos pel grup de dalt que hi ha de la Lliga.
Exacte, perquè per la gent que no ho sàpiga es divideix en dos després la Lliga, amb el grup dels de dalt que lluiten pel títol i els de baix que lluiten per evitar el descens, per aconseguir la permanència. En el vostre cas, a la divisió d'honor femenina sou cinquenes, 2 victòries i 3 derrotes. Fins ara quin és el balanç? I quin ha de ser l'objectiu d'aquí a final de temporada, igual que el Marcel? La mateixa pregunta. Nosaltres, com a Barça, vam tenir un inici de temporada bastant difícil per moltes causes, vam tenir moltes baixes i moltes coses, i crec que per nosaltres, com l'objectiu d'aquesta temporada és mantenir-nos a la Lliga. O sigui, al final hi ha equips molt potents a la Lliga i el nostre objectiu és mantenir-nos per poder lluitar per l'any que ve un altre any i a veure si podem remuntar aquest projecte i millorar. Doncs tant de bo, perquè això voldrà dir que hi segueixen havent molts equips catalans, 2 i 2, en les diferents categories. En el teu cas, Gemma, aquest 2024 podríem dir que és important per tu perquè has debutat amb la selecció espanyola i això també és un plus de motivació que t'acabin seleccionant per acabar disputant cites importants. Sí, o sigui, jo ho he viscut molt intens també. Al final tampoc porto tants anys jugant al rugby, porto 5 anys i per mi doncs, poder arribar a la selecció és una locura. I també és com un reconeixement a la feina que he estat fent dins del meu club, fora, i que t'ho valoren i que estàs allà, no? Tema mundial, que és el que ve ara el 2025, estic contenta, estic il·lusionada, o sigui, tinc ganes de treballar i intentar arribar allà, perquè al final hi ha moltes jugadores molt potents i és una competició a veure qui arriba, qui no arriba, i aquí al final doncs, aquí escolleixen no, per competir, però estic amb ganes i no sé. Sí, perquè ara al gener hi ha aquesta concentració i més endavant, ja de cara al mes d'agost, aquest Mundial d'Anglaterra. Si acabes entrant en la convocatòria, que esperem que sí, pots disputar aquest Mundial, què suposaria per tu poder disputar un Mundial de rugby en un país en què, a priori, molta tradició no hi ha aquí de rugby, sí que n'hi ha, perquè és de molts anys, però el que volem dir és que no hi ha molta base àmplia i poder acabar classificant per disputar un Mundial, doncs suposo que és una motivació extra i molt important. Sí, o sigui, al final viure un Mundial en un esport és el més gran que pots aspirar. Llavors jo al final ara tinc 20 anys, per mi és una bogeria, o sigui, arribar a un Mundial amb 20 anys i si puc jugar millor, saps? Però no sé, és que com que encara no estic no ho puc visualitzar. O sigui, tinc un sentiment de voler arribar i si arribo no sé com em sentiré, però no sé. És molt important i molt especial també. Doncs ho veurem, perquè de moment has anat entrant en les últimes convocatòries de la selecció espanyola i, per tant, moltes possibilitats ja que acabis estant en aquest Mundial. Algun objectiu d'aquest 2025 o desig a nivell personal o de club? Tu deies ser el Mundial, suposo que aconseguir la permanència als dos, alguna altra cosa, algun altre objectiu? Jo a nivell personal, seguir creixent, millorant, perquè al final si millores com a jugador, pots plantejar-te, ja no només com a tu, sinó com a equip, pots plantejar-te objectius més importants, perquè si al final, si no despega un bola, com es diu, és complicat demanar. I després, com a club, el que espero és que acabem tenint un bon final de temporada, que ens podem classificar pel grup de dalt i intentar disputar o almenys intentar plantar cara als de dalt i, per què no, arribar a una final d'un títol. O sigui, primer, amb tema club, és això, el mantenir-nos i també acabar la temporada amb bones sensacions i acabar contentes de la feina feta i si ens mantenim, doncs contentes de tot el que hem fet i que el resultat sigui tot el treball que hem estat treballant. I en tema selecció, doncs el que hem dit de continuar estant en concentracions, que comptin amb mi, que els agradi i intentar millorar el rugby personalment i col·lectivament amb l'equip. Us agradaria mai poder formar part d'alguna de les lligues importants a nivell mundial? Perquè aquí el rugby el tenim, com diem, un esport minoritari, per desgràcia, però hi ha països on el rugby és potent i s'ho juguen tot, perquè és, podríem dir, l'esport rei. No sé si us agradaria poder arribar a aconseguir el somni de jugar en alguna d'aquestes lligues importants. Jo crec que tot jugador de rugby, menys els que estan jugant ja somia algun dia a jugar en un estadi, jo què sé, amb 15 o 20.000 persones i sortir al camp i dir, fuà, que guai. Perquè a més, justament aquests dies, últimament estic anant molt a Londres i estic aprofitant per veure partits d'aquestes lligues i clar, arribar a un estadi que està tot ple i que tothom, jo què sé, que veus les samarretes amb el teu nom i dius, fuà, això... Sí, jo penso el mateix, o sigui,
m'agradaria en un futur anar fora i provar l'experiència d'estar en una d'aquestes lligues i també doncs, ficar-te a prova a tu mateix fins on ets capaç d'arribar. I és el que ha dit ell, o sigui, jugar en un estadi on la gent coneix el teu nom, veure que tens fans i públic que et segueix, que aquí també, però allà en un altre nivell, no? Seria un puntazo en un futur. I a més, allà sí que pots viure del rugby i bé, i no com aquí que diem que no es pot viure del rugby, evidentment. Tant de bo ho pugueu aconseguir. De moment aquí el que hem aconseguit ja és que la gent us posi cara, sàpiga on jugueu i coneguin una miqueta més el món del rugby. Moltes gràcies per ser aquí, molta sort, i tant de bo els dos equips es puguin mantenir a les màximes categories de cara a la propera temporada. Moltíssima sort, que vagi molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs són el Marcel Penya i la Gemma Silva, jugadors del Barça de rugby, que ara signaran autògrafs aquí a la zona central. Gràcies.